agafen el gos tombat al llit. Campanyes l'espavilant que va per la vida sempre sobrant. Tot ho sap, tot ho critica, però el Babas ja està tip i ja no s'hi fica. I ells són cargoins. I ells són cargoins. I ells són cargoins. Amb Banyes i amb Babas a La Máquina Teletransportadora. Pero mira que eres pesado, tío, todo el día ahí tumbado. Anda, me voy a hacer un tato en el potato que seguro que me da más gusto que tú. Sí, això ves, Salema, que ets una mica pesadeta, Sí, home. Ja recordo de comprar la nova píldora del dia dels plets, ara que ja la venen a les farmàcies. Ostres! Eureka, ja he aconseguit la màquina de teletransportació. Que bé, així podré anar al bar sense bellugar-me. Ni tu pensis, aquesta màquina és molt perillosa. Podré anar al bar, a la discoteca, a la pastisseria, poder teletransportar-me on vulgui en un moment. Apa, que això no és bufar i fer ampolles. Agafa la faixa i anem a l'assaig. A l'assaig, ara? Mira que ets passat, tio, sempre estàs igual. Sembla que tots els caps de colla estan una mica braces, no? Tu què creus? ¡Volem canalla! Ja que si no es poden fer a l'assaig, hauríem de sacrificar un castell de set per poder... Volem canalla! Un castell de set per poder passar a la via Sembla que avui no som prou gent per poder fer cap castell, Quina gent més passada. Jo em sembla que me'n vaig cap a casa a provar la nova màquina, que m'ha vingut una idea superbona. Volen canalla, doncs ara tindran canalla. Ja veuràs quina sorpresa que s'emportaran quan vegin que sóc capaç de portar nens. Alcalde de Places, Mataró, Catalunya. A veure si aquesta màquina funciona bé. Ei, Sergi, tu saps qui és aquest flipat, tio? Sóc en Babas, el que passa és que vas incògnit, veus? Sóc jo. Ostres, és veritat, tio. Ens has portat allò que vam parlar l'altre dia o no? Esclar que sí, mira, tinc el millor EPO del mercat. Gràcies a això, el Meli ha pogut fer el seu 4 de 8 amb agulla. Ei, he fet el meu primer 4 de 8 amb agulla perquè entreno superfort, tio, soc superfort. Sí, però a canvi jo vull 2 enxanetes i de les bones. Que divertit que és això. Em sembla que vaig a donar-me una volta més amb aquesta maquineta. Campus Nord, UPC, Barcelona, Catalunya. Ja veuran aquesta que els hi penso jugar. Ostres, m'he confós, això deu ser el mur de Berlín, ¿no? No, esto es China, ¿tú quieres el ojito de primavera? Uy, no, gracias, que yo te imparé, millor que no, gracias. Vale, pues chao, chochi, señor Babas. Oh là là, quel chichi, la pyramide des Giti, oh mon amour. Hey, Babas, dice que te gusta la birra, tómate una birra conmigo, venga. Sí, però a mi no m'agrada la cervesa d'Ap, m'agrada la cervesa Estrellat, que és més bona. Si vols podem fer un concurs a veure qui veu més. Hey, me gusta esa idea, tú sabes que yo te gano bebiendo birra, pero llámame cuando quieras. Que bona. Ara sí que estic a la campus, no? Ara veuran aquests pallosos que volen fer un 4 de 8. Apa, això us passa per nada de esto. Vinga, ara ja podem marxar de festa. Vinga, de festa! Oye, Babas, ¿vas a darme una birra o qué pasa contigo?
Escolta, Babes, et vaig dir que no fessis servir la màquina. Es pot saber qui t'has pensat que ets, Ets un llepafils i un capsigrany. Ara què farem, Però si jo no he fet res, no sé per què veies tot això, què ve? Sí, es verdad, cornudo, no sé por qué dices esto, no nos hemos movido de aquí, boy. Jo sóc el Babes i sóc un cargol, toco la gralla i també el flabiol. Passo de la tècnica i del cap de colla, ja saps el que penso, és un menja-olles. I jo sóc el Banyes, sempre fotent canya, sempre que plou pujo la muntanya. Passo del Babes i la seva xurri, sempre que els veig campi qui pugui. Jo sóc el teu cargol, jo sóc el teu cargol, suca amb el melindro i veuràs que bo. Jo sóc el teu cargol, jo sóc el teu cargol, suca amb el melindro i veuràs que bo. Jo sóc el teu cargol, jo sóc el teu cargol, suca amb el melindro i veuràs que bo. Jo sóc el teu cargol, jo sóc el teu cargol, suca amb el melindro i veuràs que bo. Vine a fer castells amb nosaltres, home, que tu passaràs molt bé, ja veuràs, seran unes xurris de puta mare, tio. Però Babes, vols deixar el rotllo ja? Sempre estàs igual amb les xurris i fes el favor de baixar la música. M'has sentit? Baixa la música!